Hola a tots i a totes, què tal, com esteu? Bé, som el Guillem Font i el Ferran Capella, membres del Servei d'Estudis de la Borsa de Barcelona. Bé, i simplement estem aquí per fer-vos unes petites reflexions sobre la situació econòmica i bursàtil avui en dia, no? Perquè sincerament és molt interessant. Primerament, esperem que esteu tots bé i que us hagueu adaptat a aquestes noves circumstàncies a les aules, que de ben segur ha sigut bastant complicat per tots vosaltres. Havent dit això, dir-vos que per qualsevol dubte que tingueu podeu enviar-nos un e-mail al correu del departament, que la vostra professora el té, i intentarem ajudar-vos si en algun cas esteu fent algun projecte o algun treball de recerca. D'acord? Bé, doncs dit això, comencem. Simplement volem fer-vos la reflexió i la pregunta, no? Perquè segurament us l'heu fet, que a les notícies haureu sentit en els últims mesos, inclús a les últimes setmanes, que els mercats bursàtils estan en màxims històrics. I dius, bé, i això com és possible, no? És a dir, estem en una situació on no podem, on hem tingut restriccions, on no hem pogut anar al teatre, on no hem pogut fer les nostres activitats de consum de béns i serveis, com de normal hem fet sempre, per les restriccions que s'han imposat per la pandèmia. I com pot ser, doncs, que les borses estiguin màxims? Per respondre a aquesta pregunta, m'agradaria fer com un recordatori, d'acord? Si tornem enrere i recordem els mesos de març i febrer del 2020, doncs recordarem que en aquells mesos les borses van caure en picat. De fet, van caure al voltant d'un 30%, va ser la caiguda més ràpida, una de les caigudes més ràpides de la història en els mercats bursàtils. Per tant, en aquell moment sí que la pandèmia va tenir una afectació molt forta a la borsa. Però què va passar? Que poc després, a partir del març, quan realment les coses van anar pitjor a la vida real, dit d'alguna manera, quan nosaltres vam començar a estar en aquest confinament en el qual no podíem sortir ni de casa, les borses a poc a poc es van anar recuperant i anaven pujant, i anaven pujant, i anaven pujant fins al punt que van arribar a màxims històrics. Per exemple, si mirem enrere i aquest mateix inici de curs escolar, les borses estaven en màxims històrics, però al setembre, a l'octubre, hi havia restriccions, hi havia encara incertesa, hi havia molts casos de coronavirus. La gent no podia consumir als restaurants, no podia viatjar, no podia anar als teatres, anar als cinemes, fer les seves compres. Com pot ser que les borses estiguessin en màxims històrics? Doncs bé, és molt important recordar que al final les borses, el valor de la borsa és el valor d'unes companyies, no? Unes companyies que obtenen uns beneficis. I què passa? Doncs que els inversors, a l'hora d'invertir, què tenen en ment? Fer diners, incrementar el seu capital, no? Els diners que fiquen esperen que creixin i en un futur poder-ne extreure unes rendibilitats. Com treuen aquestes rendibilitats els inversors? Doncs per la pujada. Un dels factors és la pujada del preu d'aquestes accions. Si jo compro una acció de l'empresa X a 5 i la venc a 10 euros, hauré guanyat 5 euros per acció, d'acord? Però jo a dia d'avui sé a quin preu podré vendre l'acció d'aquesta empresa X? No, és una cosa totalment incerta, és a dir, ningú em garanteix que que el preu d'aquesta empresa valdrà 10 euros d'aquí un any. És una expectativa que jo tinc com a inversor perquè crec que aquella empresa anirà bé, obtindrà més beneficis i, per tant, el preu d'aquella empresa, el valor d'aquella empresa, arribarà als 10 euros. I jo faré aquest guany patrimonial, vale? Però fixeu-vos-hi molt, això és molt important, que estem parlant en tot moment d'expectatives, sí? Per tant, els inversors invertim a través de les expectatives que nosaltres creem al voltant d'una empresa, d'acord? Llavors, quines expectatives? Si entenem aquest concepte, entendrem per què les borses estan en màxims, en gran part. Al març, per què cauen? Al febrer, març, per què tenim la caiguda més ràpida de la història? Perquè en aquell moment, quines expectatives hi havia? Molt negatives. És a dir, en aquell moment en el qual no es coneixia el virus que estava sortint arreu del món, no sabíem quina implicació tenia a nivell de salut, a nivell econòmic, no sabríem com actuaríem i si podríem sortir-ne aviat d'aquesta situació. Per tant, davant d'aquesta incertesa,
de no saber què passarà amb els beneficis de les empreses en un futur, doncs la gent que va fer va vendre les seves accions i els mercats van caure. A poc a poc, tot i que l'economia encara estigués molt ressentida per les restriccions que s'han de mantenir durant aquest any, la borsa ha anat pujant. Per què? Perquè les expectatives han millorat. És a dir, els inversors, tot i que actualment l'economia estigui tocada per les restriccions i no hagi tornat als nivells previs, té unes expectatives diferents. Ara mateix la pandèmia es coneix més, se sap com actuar, també els programes de vacunació estan funcionant, per tant els inversors ja veuen una llum al final del túnel i veuen que bueno, això, en principi, en un període de temps relativament curt, es pot posar a punt i final i l'activitat econòmica es pot reprendre amb tota normalitat. Per tant, les expectatives són totalment diferents. I això és el que ha fet que molts inversors, des de l'abril, un cop els governs van començar a implementar mesures de control de la pandèmia a través dels confinaments, doncs es tranquil·litzessin i veiessin que, bueno, que és cosa d'un període de temps que durarà, però que ens en podem sortir. I així és com ha estat, no? Així és com està sent i la borsa reflecteix aquestes expectatives futures. Que les empreses tot tornaran a normalitat i les empreses tornaran a fer beneficis. D'acord? Hi ha hagut un factor també molt important que ha ajudat a fer aquestes grans pujades a la borsa, que ha estat el recolzament governamental. És a dir, els governs, a diferència d'altres crisis com pot ser la del 2007, des del primer moment ha estat molt actiu. Ha començat a compensar el que el sector privat no estava fent, que era consumir i invertir. Doncs el govern ha entrat amb grans quantitats de diners en molts països, invertint, comprant, ajudant a les empreses, ajudant a les famílies, i posant-hi molts diners a l'economia. I això també fa que els mercats doncs, siguin alcistes, es tranquil·litzin i vagin cap amunt. Els bancs centrals també. Els bancs centrals el que fan, tenen, el banc central és l'encarregat de la creació de diner en una economia i en aquest cas els bancs centrals, per donar suport a l'economia, han començat a imprimir diners. Això què fa? Doncs crea molta liquiditat i fa que les borses i els actius incrementin, perquè en principi s'està estimulant el creixement econòmic a través d'aquesta impressió de diners. D'acord? I aquests serien els principals factors que estan darrere d'aquestes pujades de les borses, que per molts és difícil d'entendre, perquè com deia, doncs, veient l'economia, és difícil d'entendre perquè les borses estan en màxims, però a través d'aquestes raons li podem donar un sentit, d'acord? Així que, bueno, ara us deixo amb el Guillem, que ell té una altra cosa per explicar-vos que va molt relacionada amb això que acabem de parlar de la pandèmia. Una abraçada. Molt bé, Ferran, moltes gràcies per la teva aportació. A mi em toca parlar d'un indicador econòmic que està preocupant molt a l'economia, sobretot a Estats Units, que és la principal economia del món, perquè allà doncs, ja s'està descontrolant en certa mesura i aquí comença a pujar bastant ràpid, però encara està a nivells continguts. Estic parlant de la inflació. La inflació als Estats Units ara està al voltant del 4,2% i aquí a l'1,6%, aquí a Europa. Recordem que els bancs centrals normalment volen mantenir la seva inflació, la inflació de l'economia, al voltant del 2%. Per tant, als Estats Units ja s'està passant una mica, s'està recalentant una mica l'economia i malgrat els bancs centrals diuen que la inflació serà algo temporal, hi ha dubtes sobre si aquesta inflació pot durar més o menys i pot afectar menys o més, no?, a l'economia. Però primerament, per què la inflació ens ha de preocupar? Home, doncs perquè la inflació, jo sempre dic que és l'impost dels pobres. Per què? Doncs perquè si la inflació, que és la pujada generalitzada dels preus en una economia, va pujant i un ciutadà doncs, va rebent el mateix ingrés del seu salari, doncs cada cop es va empobrint, perquè haurà de pagar més cars els aliments, haurà de pagar més cars el lloguer de la vivenda, l'energia per calentar-se a casa o per moure's, no?, per transportar mercaderies, etc. Doncs haurà de pagar una mica més. No? I això és com un fantasma perquè no es veu, no es veu molt perquè va pujant mica en mica,
però va afectant a la butxaca del ciutadà, no? Afecta més a la gent pobra que a la gent rica, perquè la gent rica, primerament, que proporcionalment respecte als seus ingressos la inflació no li afecta tant, i segona, perquè normalment la gent rica pot invertir més als seus estalvis, té la capacitat o els coneixements per invertir els seus estalvis i combatre aquesta inflació. Però quins són els motius o quins són els arguments que us puc donar, no?, perquè estigui venint ara la inflació i no hagi vingut abans? Doncs per dos motius principals, sempre hem de mirar l'oferta i la demanda, no? En el cas de la demanda, hem vist com fa un any no podíem consumir, no? Ho teníem prohibit sortir de casa, teníem prohibit anar, doncs, a un restaurant, anar a un teatre, anar a una discoteca, anar a un bar, etc, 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 viatjar, no? I tot això què ha provocat, no? No només quan estàvem confinats, sinó després de desconfinar-nos, no? Hi ha hagut també una certa desconfiança de la població degut a aquestes onades que han anat venint, no?, del virus. Això ha generat desconfiança, ha generat que la població li fes por anar a centres comercials, anar a teatres, a cinemes, etc. I això el que ha provocat és que la població que ha anat fent teletreball ha anat incrementant els seus estalvis, fins al punt que ara té gran part d'aquests estalvis, doncs, la població, doncs, té ganes de consumir, no? Té ganes de gastar, té ganes d'anar als restaurants, té ganes de viatjar, té ganes d'estar amb gent, no?, fer coses socials, i tot això pot tenir un impuls perquè els preus de l'economia pugin, no? A més demanda, més pujada de preus, no? Això és de llibre. I per l'altra banda tenim el cas de l'oferta, no? El cas de l'oferta és una mica més complexa, però és molt, molt, molt senzill d'explicar. Hem vist com fa un any, doncs, les empreses van tenir que tancar, van tenir que parar de produir, van tenir que també quedar-se a casa, no? I han anat veient com la demanda ha caigut en picat, no? Què ha provocat això? Doncs que aquestes empreses, el poc que venien, ho anaven venent d'inventaris, no? Anaven tirant d'inventaris, fins que actualment estem en mínims d'inventaris en moltes indústries, en molts sectors, sobretot en sectors com matèries primes, com, per exemple, sectors com relacionats amb tecnologia, també, sectors com els xips, no? I aquestes companyies, doncs, ara què els hi toca fer davant d'aquesta demanda futura que veuen que pujarà de manera exponencial, no?, de cop, doncs hauran de produir no només la seva producció normal de la companyia en una situació normal, sinó que també hauran de produir més per generar suficient inventari per poder, doncs, mantenir la seva activitat normal, no?, de l'empresa, no? Per produir tot això requereix temps, no? Requereix temps, no, amb un moviment de mans no es produeix, i a vegades, doncs, requereixen fins i tot mesos i anys, no? Perquè potser per produir més has de comprar una fàbrica, l'has d'adequar, has de comprar les màquines, etc, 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 i requereix temps. I això el que provoca són ruptures en la cadena de subministraments, no? Colls de botella, que se'n diuen, i al final el que provoca és pujada de preus, no? A menys oferta i més demanda, els preus pugen. Doncs això és el que està passant en moltes indústries, i doncs està generant, doncs, una preocupació important en diversos sectors, doncs, que poden, doncs, generar un perjudici per aquestes indústries, per aquests sectors i al final per l'economia. I això és tot. Moltes gràcies i cuideu-vos molt. Adéu.